Molt bones i benvinguts a aquest canal de merda. Avui farem l'esperat, l'esperadíssim, la meravella del segle XXI, el millor joc de la història, un GOTY amb tot el que pot tenir un joc 3D, morts sanguinàries, ties en pilotes i... No, és millor que això. És el higher, o lower. Vale, bàsicament és un joc en què consisteix en endevinar quina de les dues opcions ha estat més buscada a Google. Ho haureu vist al... Bueno, ja hi juguem molts youtubers, però en català em sembla que només ho ha fet el catàleg D, o sigui que vinga, vamos allà. Hòstia, això comença molt fort, Visa, la targeta contra cervesa. Fuck, Jesus Christ. Cervesa, no? Sí, ha de ser cervesa, és a dir, ningú se veu les birres... Bueno, les birres serveixen per comprar cerveses, de fet, però no, ha de ser cervesa, i a més en aquests últims anys hi ha com tot un moviment friki de gent que fa cervesa d'absolutament qualsevol cosa, cervesa de polla, cervesa de banana, cervesa de pinya... Vale, cervesa, higher... La primera en la puta frente. Vale, tornem-hi. Excuse me, baby. Ok, vale. Neptuno i capitalisme, ha de ser capitalisme, no? Qui collons busca Neptuno? Què és Neptuno? Perquè la gent busca Neptuno, no ho entenc. Què vol dir això de Neptuno? Neptuno? Neptuno de què? Espera un segon, potser hauria de ficar la càmera al mig. No? Potser es veurà millor tot, s'entendrà? Més bé, or what? És que si no, em sembla que miro cap a un costat, que sí? A veure, ara sí. Neptuno? No, Neptuno? Capitalisme. Capitalisme, no? O sigui, tots som capitalistes, però no hi ha ningú que sigui neptunista, ha de ser capitalisme. Oh, un empate, no pot ser, tio, la gent està molt malament. Com pot ser això? Vale, Hulk Hogan, no? Qui busca capitalisme poden buscar Hulk Hogan. Hulk Hogan és com una espècie de lluitador de lluita lliure viejuno, clàssic contra els clàssicos. Veus? És que sí. Ai, Déu meu, la gent està malalta. Qui busca Hulk Hogan en lloc de capitalisme, tios? Ho entenc, jo faria el mateix. Budisme, vale. Budisme o Hulk Hogan. Hòstia, això està 50-50, Jo crec que menys. O sigui, ningú li importa el budisme. Amb tot el carinyo pels budistes, Oh, és que ho sabia. La gent està en boja, és a dir, qualsevol cosa que tingui alguna cosa a veure amb consumisme i cultura pop té més èxit que qualsevol altra xuminada. MI5, això és el servei d'espionatge britànic. Menys que budisme, no? No li importa a ningú l'MI5. Igual? Com pot ser, tio? Això no pot ser, això són els de l'MI5 mateixos que es busquen ells a internet. Vale, Prince se mor enguany el 2016, o sigui que deve estar més buscat que l'MI5. Hòstia, 13 milions, va, de lejos. Soc un puto crack, tio, quants hi porto ja? 5. Oh, shit. Am I pregnant? Hòstia. La gent està fotuda, la gent està molt fotuda, o sigui que estic segur que la gent ha buscat més. Està prenyada que no pas el Prince. Pobre Prince, això no s'ho mereix. O sigui, deixeu de deixar-vos prenyats els uns als altres, per favor, i comenceu a buscar Prince al YouTube. Vale, I am pregnant. Jo no és que ho estigui jo, és que la gent ho busca, vale? S'ha entès, no? En sèrio la gent passa d'aquesta manera d'estar prenyada? Joder, que fuerte. Vale, última. Ciclista o gana? Hòstia. És que està tan baix ciclista que no sé què pensar. Hunger. Jo crec que és cycling. A veure, siguem sincers, o sigui, vivim en un món fastigós. A la majoria dels milionaris que vivim al primer món ens importa una merda que la gent passi gana, amb la qual ha de ser buscar ciclisme, no? A part de que em sembla que clar, com que als països que passen gana internet no deu ser el que hi ha més, això ha sigut un pensament molt xungo, però jo crec que el món funciona així, Lower. Pues no... Ei! De sobte l'esperança en l'espècie humana ha tornat a néixer en mi. La gent se preocupa per la gent que passa gana. Això és increïble. No m'ho puc creure. Hòstia, ara m'aniré a dormir feliç. Vale, Colòmbia, Egyptian Pyramids. Jo crec que són les piràmides d'Egipte perquè la gent li agrada més anar de turisme allà que no pas a Colòmbia, no? O què?
La gent passa com de la merda, però és una de les 7 meravelles del món, tio. L'últim dels últims, ara sí, Jennifer Lawrence, PewDiePie, dale. Hòstia, és que la Jennifer Lawrence pega muy fuerte, Va, jo apostaré pel Senpai, per favor, no me fallis. Oh! Hòstia puta, tio, no pot ser, la gent busca més a la tipeja de los Juegos del Hambre. No pot ser, tio, PewDiePie, no. Vale, pues heu après una cosa més, la gent se preocupa més per la Jennifer Lawrence que pel PewDiePie. No és que estigui malament, o sigui, la Jennifer Lawrence és algú de qui preocupar-se, però PewDiePie és el emperador de YouTube. Ens veiem... quan? Diumenge. Que vagi bé. Adeu. Satan, you are my one dream.